damunt del món, un jove té un talent especial. Kai Kai! Té. Saps parlar amb els lèmmings? Només els xamans saben parlar amb els animals. Els caçadors no han pogut caçar res. No tenim ni pells per comerciar, ni carn per menjar. El meu clan es mor de fam. Fa molt de temps, el meu pare em va explicar coses d'una terra que és al nord, entre les glaceres, que és molt rica en caça. Una terra on només els que tenen el cor pur poden posar els peus i beneficiar-se de la seva abundància. És hora d'anar a Cerilla. Per salvar el seu clan... Fins al confí de la terra! A Cerilla! Tres caçadors valents i un lèmming s'embarquen en un viatge increïble. Sóc la deessa Sedna. T'estava esperant. No té gens ni mica d'idea de com serà de dur aquest viatge. No! Què passa? Et convertiràs en un gran xamà. Descobriu la màgia. Oh! El perill. Dóna'm la mà! La bellesa. L'aventura. Et penses que Sedna et pot protegir? Ho acabarem ara, això! La llegenda de Cerilla.